Bé, doncs, avui és l'últim dia. Espero que vos hagi agradat, que pugueu aprendre un poquet del nostre folklore. Aquesta és la nostra intenció, que des de casa hagueu pogut gaudir un poquet de lo que és el ball i la música tradicional. I el pas que anem a fer avui és un poc complicat fer-lo soles. Ara després el ballarem en família, els tossalers d'esta casa. Però bé, vaig intentar explicar-lo un poquet, encara que siga a soles, perquè ja sé que tots i totes ja ho heu vist, perquè l'hem ballat, sempre el ballem en les nostres actuacions, el ballem en totes les cercaviles que fem al poble, perquè la Jota de Llíria és una de les nostres tasques de recuperació, a part que hem recuperat també, com ja sabeu, el ball dels pastorets i les pastoretes de Llíria, i hem recuperat el ball dels oficis, molt important, aquesta fita, molt important, que ho farem en setembre, en l'església de la Sang, allí en la part de baix, fou espectacular, i esperem que, si no passa res, seguir ballant-la, sobretot per a Sant Vicent. Ens hauria agradat treure-la enguany, però no ha pogut ser. I bé, vos convide, com vos vaig dir el primer dia, a vindre al Tossal a ballar, el que li vinga de gust. I bé, un poc fa així. Ens agarrem de les mans en les parelles i fem dins, fora, dins, fora, dins, fora. És a dir, és el pas de Jota que hem fet fins ara, que és el mateix pas, és 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Doncs el ballem agarrats de la mà, dins, en la parella, fora de la parella, els dos junts, dins, fora de la parella. I ara, quan la música comença, nosaltres anem per baix i passem com un túnel per a tornar per dalt perquè les altres parelles tornen. I tornem a 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Doncs jo sols vos tinc que agrair la vostra assistència i espero que us hagi agradat. Soc Imma Riera, del Tossal de Llíria, i tots els meus companys que han eixit en els vídeos, això hem fet el que hem pogut des de casa, i espero veure-vos d'ací no res en el carrer, besant-nos i abraçant-nos i estimant-nos molt.
Bé, i mos falta l'última folia, no anem a quedar-nos sense la folia. Bé, aquesta tot el món la coneix, però és un poc diferent. M'he documentat en els llibres de Durall Alonso i diu així: mentre Sant Vicent Ferrer en l'altar major estiga, l'aigua no n'ha de faltar pa beure tots els llirians. Bé, adeu, ara sí.